Els fils ens uneixen. El nostre cor és una caixa molt especial, plena de fils que ens uneixen amb tot el que estimem. Quan la mare em deixa a l'escola em sent trist. La mestra i els companys m'animen. Quan nade a la mar em trobe calmat, com un peix a l'aigua. Quan dinem amb els iaios em poso contenta, estem tots junts. Quan arriba la nit tinc por, el meu osset em dona seguretat. Quan estic al bosc i córrec soc lliure com un ocell. Quan jugo amb els meus amics em trobo feliç i estimat. Tots estem units als fils, que són importants i ens ajuden a créixer.